hem celebrat el congrés de fusió de les dues seccions sindicals de Catalunya Caixa i de BBVA. S'han fusionat les dues seccions sindicals arrel de la fusió societària entre les dues entitats i avui, com deia, hem celebrat el congrés de fusió. Bé, els reptes que tenim, bàsicament, és el de donar servei a tots els empleats a nivell de Catalunya i, sobretot, doncs, als nostres afiliats, que tot just arrel de la fusió ha passat a ser una secció sindical de 1.800 afiliats, 40 delegats. Bé, la situació laboral, doncs, és una situació delicada, és una situació difícil, és una situació que ve conformada per la situació del sector en general i, a més de la situació del sector en general, doncs en el cas aquest, en el cas nostre, conflueix el fet de que la fusió de les dues entitats en un territori tan determinat com és Catalunya, doncs produeix un excedent d'empleats, en aquest cas, important, que haurem d'estar molt atents doncs, de veure com es gestiona i com evoluciona. Aquesta és la nostra tasca principalment, estar atents a quina evolució ha de tenir aquesta fusió.